Com es fa? Jo discrepo una mica, eh? El que diu l'Estel Soler, en general, va a missa. Però que es lliga més sense faltes d'ortografia, quin organisme ho avala, això? La FAO. La FAO és nom de cantant de rap, no? Sí, hola, sóc la FAO. I he vingut a triomfar. Compreu el meu disc. Bueno, ara ja no fan discos. Està bé, perquè si escrius bé... Bueno, escrius bé. Què és escriure bé? Sense faltes d'ortografia, està claríssim. És el que deia ella, sense faltes es lliga més. Sí. A tu t'ha passat mai que per dir hola... Espera, espera. No saps fer-ho amb faltes d'ortografia. Què vols, parlar? Parlar... N'hi ha que demanar o suporten? Avui pillem. Exacte, que no funciona així, la cosa? No exactament. No sé, jo l'últim cop que vaig lligar vaig dir-ho tot correctament. Sí? Sí. Estem parlant del segle XXI. No, pregunto, perquè potser... Quina gràcia, és tan graciós, de veritat, eh? Potser era un català prefabrià, que és una cosa ben diferent, quan no estava tot estructurat, quan... Sí, quan parlàvem amb l'U, no? Lo que ruatge m'ha recollit a casa, per exemple. Ah, lo que ruatge. Hi ha un altre lo, també, que no està gaire acceptat, perquè jo l'acceptaria com a membre de l'IEC. El lo que fan, diuen a Lleida o a Tortosa, no? Lo que sigui. Lo que sigui, exactament. Sí, sí, sí. Algú diu lo en el públic avui? Algú parla català occidental? Sí. Algú parla, en general? Algú de la selecció espanyola? Lo, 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 lo... Superneutre. Més neutre no pot ser, eh? Lo, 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 lo... Vinga, TV3, lo, lo, lo... No? T'estàs venint arriba. Sí, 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 tens... Molt bé. Ja has lligat. Vale, doncs prenc nota del que ha dit l'Estel Soler. Em prenc nota. Si m'ho permeteu. Ni ho pol. Exacte. Anem a fer programa. Moltes gràcies, amics. Molt amables. Gràcies. El públic ens acompanya avui, entusiastes del programa i de l'actualitat. Moltes gràcies, amics. Gràcies. Això s'està passant, com sabeu, som a TV3 en directe. Tres minuts passen d'un quart de nou. I avui és dijous 17 de juny. Tu ets Òscar i sobre teu edificaré la meva... Església. És, com dèiem, 17 de juny, un altre dia de concentracions al carrer després de la condemna que ha rebut el jove de Badalona, Marcel Vivet. 5 anys de presó li han caigut per participar de forma, diguem-ne, massa exuberant a la manifestació contra JUSAPOL, que és el sindicat de la Policia Nacional, el 2018 a Barcelona. El tribunal afirma que el noi va donar un cop de pal a un policia, però alhora reconeix que les imatges no són prou concloents. Només es fonamenta aquesta sentència en el testimoni d'un mosso d'esquadra. Tenia una descripció física meva que només pot haver estat treta de fotografies que realment han estat descartades, perquè fins i tot se'n recordava del cordó de les meves sabates. En primer lloc, donarem per bo que es poden fotre 5 anys de presó en aquest noi per, presumptament, agredir amb un pal de bandera a un mosso d'esquadra. Donem per bo que això és normal. En cas que sigui veritat, quina memòria la del mosso d'esquadra... Molt bona. Perquè una cosa és dir, hosti, quin mal, m'ha fotut el cop de pala, i l'altra cosa és dir, quin mal i quin color de cordons de sabates. Quin color, eh? Del manifestant aquest. Amb una càrrega policial contra nois que portaven
polsim de colors d'aquells... Com de guix, de colors. Guix de colors com, com a cosa, a les festes aquelles índies. Els holi, o com es digui. Sí. Sí. En això ells tenen avantatge, perquè si et pega un mosso d'esquadra sí. I et pregunten com anar vestit, tu no pots dir, amb una samarreta del Primark, no. Has de dir, anava de mosso. Clar. Vés a saber, tots detinguts. O de mosso psicodèlic, aquí els tenim, sí, sí. Perquè eren... Aquest és el dia de la manifestació. Exacte. Ara ha vist des d'ara, diu, són mossos o és la nova equipació del Barça. Jo sortiria a jugar així, eh? Mm-hmm. Ara, si el mosso recordava com eren les sabates, com eren els cordons de les sabates, tampoc descartem que en Marcel, el noi que ha estat condemnat, portés unes sabates d'aquelles que no s'obliden, que se queden gravades a la memòria. Mm-hmm. No sé, com aquest model... Mira. Tan simpàtic de descansos barrejat amb crocs. Crocansos. Crocansos. Em poses un crocansos. Des del meu punt de vista, humil, algú que porti unes sabates així, 5 anys de presó em semblen pocs. Jo entre 10 i 12, no, doncs, aquest, amb les coses estètiques tots inflexible, ho sé. El jutge ha condemnat en Marcel Vivet basant-se únicament en la versió del mosso, sense altres testimonis, ni fotos, ni vídeos. I avui els advocats de l'Arta Solidària han denunciat que l'informe de la gent contra en Marcel és, curiosament, idèntic, lletra per lletra, al que va fer el mateix dia contra un altre manifestant, en què deia exactament... A veure si ho trobo. Un cop al braç dret amb un pal de bandera. Aviam. O faré de Sherlock Holmes. Sí. O estem davant d'un mosso amb molt mala sort allà mateix... Perquè va ser... Ai! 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 Sí, sí, l'asa dels cops, per dir-ho així. O és un mosso amb molta facilitat per copiar i enganxar. Sí, això també podria ser. Sí. Pam, pam. Sobretot per enganxar algú per banda. Sí, exacte. I el més rellevant és que l'anterior govern de la Generalitat era l'acusació particular de la causa. La Generalitat, el govern de la Generalitat integrat per partits que avui han condemnat la sentència, Esquerra i Junts, i amb el suport extern de la CUP. No és l'únic cas. Quants casos hi ha que estigui personada la Generalitat? Ara mateix, que l'Alerta Solidària tingui més o menys comptabilitzats, una trentena. La llei preveu que tot funcionari de la Generalitat té dret a ser assistit per un advocat de la Generalitat, diguéssim, especialment si ha patit lesions. Aquesta és la justificació que en fa la Generalitat i la interpretació que fa la llei la Generalitat de Catalunya. O sigui, la Generalitat sempre serà del cantó del funcionari. Què passa si un mosso atonyina un professor de la pública? Funcionari! Sí, no, és un llim. Funcionari ataca funcionari. I tu ets de la Generalitat. Què faig? Aquí defenso. Tancada, la Generalitat. 30 anys de tancament. Jo tinc una solució, de tota manera. Aneu a les manifestacions amb funcionaris fent d'escuts humans. Només han de quedar-se quiets. Per molts dels funcionaris això és rutina. No hi haurà queixes de dir, no, quiet, jo no puc estar. Clar, jo he d'estar treballant 12 hores al dia. Poses una primera fila de funcionaris. Sí. I així, si el funcionari agredeix el mosso o el mosso agredeix el funcionari, ja es produeix una mena de... com t'ho diré? Buit, espai temporal? Et referies exacte, a això? Una paradoxa, espai temporal. Perdona, sí. I peta l'univers. Sí, sí. En tot cas, el dilema de la Generalitat no és petit. Ha de triar entre complir la llei actual i fer enfadar els indepes o canviar-la i fer enfadar els Mossos que ja ara diuen que se senten desprotegits. I ja sabem qui és més perillós. Els indepes. Bé, ho sabem gràcies als atestats dels Mossos, que te'ls pots creure honor. Alguns han estat finalistes del Premi Planeta, ex-aequo, amb algun guàrdia civil. Segur. Que sí, companyero. En fi, això està bé per recordar que els indults, que estan a punt de caure, com sabeu, doncs, bueno, estan molt bé, però afecten només a 9 persones. N'hi ha milers, als quals hem d'afegir en Marcel, que es continuen o sentenciats o esperant sentència. La d'en Marcel Vivet és un tipus de repressió cap a l'independentisme. Hi ha un altre tipus de repressió que és més de caire econòmic i és la que ha denunciat recentment el fill de l'exconseller Mascolell i que se n'ha fet ressò fins i tot de Times, perquè en Mascolell, en la comunitat acadèmica, al món de l'econòmic, és conegut internacionalment i això de que li congelin la pensió, que és el que ha fet el Tribunal de Comptes, embargar-li la pensió perquè va ser conseller i consideren que va col·laborar en el procés en el desprestigi d'Espanya, doncs, com us podeu imaginar, ha generat
una certa controvèrsia. Ha fiscalitzat tota la despesa de la Generalitat en polítiques a l'estranger entre el 2011 i el 2017. El Tribunal considera que una part d'aquests diners es van destinar a promocionar el procés a l'exterior i a partir d'aquí ara reclamarà més de 5 milions d'euros a una trentena de responsables dels governs d'Artur Mas i Carles Puigdemont. Entre aquesta trentena d'afectats hi ha dos presidents, en Mas i Puigdemont, sis consellers, entre els quals hi ha Turull, Junqueras i Romeva, i nou secretaris generals. Sí, també hi ha dos interventors generals de la Generalitat, quatre interventors delegats, el secretari general del Diplocat i 12 exdelegats de la Generalitat a l'estranger. Sí. I cinc ficus que... Sí, que passaven per allà. I tu ets català, fico català. No sóc independentista, tant és que no siguis independentista. Mas Colell tampoc ho és, en principi. No hauria estat, exacte. Els hi demanen 5 milions, que s'afegeixen als 10, que ja porta embutxacats al Tribunal de Comptes en fiances pel tema del 9N i de l'1 d'octubre. Per tant, xifres rodones, 15 milions. Felicitats als premiats. Felicitats. Amb 15 milions podríem haver fitxat Sergio Ramos perquè jugui una temporada amb ells. Mira, el fotent una condemna a l'últim minut de la pròrroga. Sí, sí. Bravo, Sergio. A minut 90 i Ramos. 90 i Ramos, exacte. És el seu minut. Canviant el blanc del Madrid pel negre de les togues, però defensant, en el fons, el mateix interès. Si Ramos és jutge, que es prepari Florentino Pérez, sí, perquè se n'ha anat enfadat en Sergio Ramos. Me voy enfadado. I a veure si Florentino no tindrà tanta sort com quan el tribunal va decidir no investigar la indemnització de la plataforma Castor. El pitjor de tot plegat és que Sergio Ramos podria ser legalment un membre del Tribunal de Comptes, perquè el procés de selecció és força aleatori. Són nomenats a 3/5 parts pel Congrés i pel Senat. Ni tan sols són jutges, són juristes que estan escollits, és un altre d'aquests organismes judicials, escollits directament pel poder, i que, a més, el mandat acaba ara i ja veurem si s'hi posen d'acord. Spoiler, no el renovaran. No el renovaran. El PP no vol perdre el control que té sobre aquest òrgan i sobre tots els òrgans sobre els quals té poder en l'Estat, que són molts i diversos. Sense anar més lluny, entre els 12 membres del Tribunal de Comptes hi ha dues exministres del PP i el germà gran de l'Aznar. Sí, i dues cosines de l'actual presidenta, que a més són filles d'un ministre de Franco. Com et quedes, Toni? Doncs em quedo extasiat. I no són els únics casos de nepotisme que hi ha al Tribunal de Comptes. La xifra arriba fins a 100 treballadors que són parents de consellers i dels alts càrrecs. Tots són família i es dediquen presumptament a extorsionar? A quina pel·lícula em recorda tot això? No, jo... Jo no he dit res, ni tan sols suggerit. No vull problemes amb el Tribunal de Comptes, que jo aquest estiu vull fer reformes. Exacte. No he tingut dinero, senyora. I el Tribunal de Comptes no està per bromes, El cas més flagrant és el del president del Comitè d'Empresa, que també n'hi ha, es veu, al Tribunal de Comptes. Que són tots, no?, el Comitè d'Empresa, allà, o què? O sigui, un Comitè d'Empresa... El president del Comitè d'Empresa és cosí de Recursos Humans. Vull dir, tot queda a casa. Aquest senyor es diu Alberto Otero Nieto. Es diu Nieto, el va col·locar el seu pare. Mare meva. I en el mateix tribunal hi té la seva germana, el seu germà, dos cunyats i un cosí. Oh, bravo! És molt gros. És tan gros que el sopar de Nadal i el sopar de feina és el mateix dia, a la mateixa taula, amb la mateixa gent. Per tot això que s'estalvien, perquè a més no el paguen ells, ja t'ho dic ara. El Tribunal de Comptes és una peça més de la maquinària repressiva contra, en aquest cas, contra l'independentisme, i això no ho diem nosaltres, ho afirmava Soraya de Santa Maria el 2017. Tomamos decisiones y tomamos medidas. Todas esas decisiones han permitido que hoy cuatro personas estén inhabilitadas por haber intentado una consulta hace unos años y que el Tribunal de Cuentas les tenga abierto un procedimiento para que paguen de su bolsillo 5 millones de euros. Per fer una consulta, ell mateix ho diu. El previ pas, ja ni tan sols referèndum, era una consulta, però que paguen igual. La qüestió de 5 milions. Per tant, el Tribunal de Comptes és una eina més de l'Estat per la repressió del procés. Primer hi ha les inhabilitacions dels tribunals de justícia i després apareix amb el cotxe escombra, el Tribunal de Comptes, per arruïnar els implicats. I tot això per haver participat o dels mecanismes que van fer possible el referèndum o per haver-ne parlat a través del Departament d'Acció Exterior de la Generalitat per tota Europa. Però una cosa, això és totalment injust. La Roja també està perjudicant la imatge d'Espanya a Europa i no els hi demanen pas diners. No. Els hi paguen. I els vacunen. Exacte. Gratis.
Els indultats sortiran de la presó i s'hauran de posar a descarregar camions al port. Al port. Per pagar les multes que vindran. Jo és un pronòstic que faig. També poden fer de cangurs a les cases dels treballadors del Tribunal de Comptes, perquè tota aquella família treballa al Tribunal de Comptes i els nens a casa estan sols tot el dia. Clar. Clar, perquè tota la família ocupada al Tribunal de Comptes. Això se'n farà un sense ficció d'aquí poc temps, eh? Sí. D'aquí 15 anys, eh? Els nens abandonats del Tribunal de Comptes. Tota la família treballant i els nens... El meu pare estava treballant en forant gent i tal, i jo a casa... S'haurà de subtitular una mica, eh? Per això. I tot això sense sentència ferma, ja que totes les multes del Tribunal de Comptes estan recorregudes a la justícia. Sí. És l'estil d'aquest tribunal. Primer embarga i després pregunta. Sí. En fi, dilluns ve a Barcelona Pedro Sánchez. Oh. Concretament ve al Liceu per presumir d'indults i de magnanimitat. Potser en Marcel Vivet i els altres 3.000 represaliats hi aniran per agrair-li tanta magnanimitat. Sí. És una idea, eh? Vinga. Ara ja sabem més coses del Tribunal de Comptes. No n'hauríem de saber tantes, de veritat. Jo preferiria no saber-ne res del Tribunal de Comptes, però la veritat és que és notícia. Avui també, no abandonem el tema judicial, hem conegut que l'Audiència Nacional jutjarà la família Pujol. I 11 empresaris, en aquest cas, per temes totalment diferents. Associació il·lícita, blanqueig de capitals, falsificació i delictes contra Hisenda. I espera, perquè tractant-se de l'Audiència Nacional, algú de terrorisme també caurà. Tenien una olla i precursors, que és la sopa. Bueno, perquè el terrorisme lliga amb tot, una mica. Sí. El que no se sap, i en canvi sí que ha pogut saber aquest programa, és que el sumari, a part de parlar dels fills de Pujol, parla de dos beneficiaris dels comptes corrents de la família a Andorra. Dues persones que, sense connexió aparent amb el cas, n'han rebut els beneficis. Es diuen... són dos germans. Sí. Es diuen Dolors i Eudald Vallabriga. I una pregunta, per què són beneficiaris dels comptes si no són de la família? Aquests han aparegut allà... Això és el que m'agradaria esbrinar. Això és un dels punts foscos del cas. I, per sort, podem parlar amb un d'aquests dos germans. És la Dolors Vallabriga. La saludem ara mateix. Dolors, hola, benvinguda. Benvinguda al programa. Un aplaudiment, si us plau, per Dolors Vallabriga. Bona nit. Bona nit. Molt bé. Dolors, vostè apareix en el sumari del cas Pujol. Què té a veure amb la família Pujol? Res de res. Res de res. Escolti'm una cosa. D'on és vostè? Jo sóc de Badalona. Ah, del Soler de Badalona, que tenien un videoclub a Carrer de Mar, amb la dona Montserrat, que calçava 36, si no m'equivoco, molt eixerida. Ah, que sí? Sí, però bueno, això no ve tom, ara. Voldríem entrevistar-la perquè vostè està presumptament implicada a la trama de corrupció que atenya la família Pujol. No. Escolti bé. Tot això és mentida. És mentida. Perdoni, no em voldria precipitar, però jo diria que vostè, per la manera de parlar, aquí veig com un deix de la família Pujol. No, però per què ho diu, això? Home! A veure una cosa, a banda del que diu... A banda del que diuen els informes, vostè em recorda algú, perdoni, però en els papers del sumari es parla de que vostè té una societat a les Illes Caimán. Oh, diuen. Però és família dels Pujol o no? No. Jo no tinc res a veure amb la família Pujol. Jo he vist que el meu germà, l'Eudald, que ell us ho podrà dir. Ah, està aquí? Mira. Bona nit. Què tal? Com esteu? Veig que al plató teniu una gent molt maca, de Collbató, d'Igualada, de Sant Joan... Molt bé. I vostè, hi ha una senyora que he vist que era de Llers, l'he conegut pel clatell, conec tothom, molt bé. Vostè és de Can Soler, oi? Ho hem comentat abans, sí. Balars de tele, molt bé. A casa teu tenia un videoclub i a la rebotiga hi havia pel·lícules d'aquestes pujadetes de to. Sí, però és igual, deixi estar el videoclub de la meva família. Pel·lícules S's. S's, exacte, sí. Vostè és l'Eudald, el germà de la Dolors. Vostè és l'Eudald, no? Correcte, sí. Permeti'm suposar que vostès són fills secrets
de Jordi Pujol. Està molt clar. Però qui s'ha cregut que som nosaltres? Qui s'ha cregut que som nosaltres? Voleu fer el favor de callar? Exacte. Bueno, miri, si no volen dir la veritat, no podem seguir l'entrevista. Perquè està molt clar, la genètica parla a través de la seva gola, el parentiu està molt clar. Bueno, no, perdó, nosaltres. Però si no tenim ni cinc. Ni cinc. De fer. Ni cinc. Ja ho he dit, ella. Ensenya't la cartilla de naixement, o llibre de família. Això no toca. Això no toca. Ho hem passat molt... S'han encallat, no? O estan entrant en un bucle... Escolta, no estarem parlant amb un codi. A veure, podem posar subtítols, si us plau? Ostres, no sé si això vol dir que jo també sóc fill de Jordi Pujol. Hauria de trucar al meu advocat. Gràcies, família Vallabriga Pujol. Fem una petita pausa, tornem de seguida. Amb Òscar Andreu, fins ara mateix. Gràcies de nou. Tornem a ser amb tots vosaltres. Està passant, és moment d'anticipar una mica els continguts que arribaran a les 9 al Telenotícies Vespre. Connectem amb en Carles Costa. Bona nit, Carles. Bona nit, Toni. Doncs tornarem a parlar dels indults, perquè avui Pedro Sánchez ha anunciat que dilluns els defensarà en un gran acte a Liceu de Barcelona, al capdavant de 300 representants de la societat civil. Moncloa qualifica tot plegat d'un acte important, fonamental, però no en vol donar més detalls. Però vaja, tot el context sembla que l'aprovació d'aquests indults és imminent. Podrien ser en qualsevol moment. Molt pendents també de les tempestes que estan passant ara mateix, sobretot a l'interior i als dos extrems del país. I també els explicarem com la Cubana celebra els seus 40 anys amb una exposició retrospectiva a Sitges, amb la participació dels seus particulars personatges. Per tant, això pinta molt bé. M'encantaria ser-hi per veure tota la gent de la Cubana en acció, perquè segur que la liem molt grossa. Sí. I 40 anys, mare meva, ens fem grans tots, no? Sí, sí, però la majoria van començar amb 2 anys, vull dir, són gent de 42 anys, perquè estan com el primer dia. Estan com el primer dia. Bueno, una fàbrica de talent enorme a la Cubana, sens dubte. Sí. Doncs està molt bé, està molt bé. I els indults has dit qualsevol moment per dir... Ai, ara! No. Clar, a veure, tot el context, no? Avui hem sabut que Pedro Sánchez vindrà aquí, dilluns, al Liceu, davant de 300 persones... Però què farà? Es cantarà. Vaja. Cantarà els indults. Sí. La bohème et indultos. La bohème. No ho sé. Sí, segur. Sí? No ho sé, no ho sé. I a més, al Liceu. Jo, com que farem programa, no podré anar al Liceu aquell dia. Però, clar, jo tampoc soc representant de la societat civil. Bueno, jo tampoc he anat mai al Liceu. Tampoc. Bueno, vaig anar un dia. Ah, no? Sí? I molt maco, molt maco. Sí, no? Cantaven. Vas robar alguna cosa? No. Aquell dia no. Però és que aquell dia tampoc cantaven. Vull dir, jo, si no canten, no robo. I fins aquí la reflexió d'Òscar Andreu. Gràcies, Carles Costa. Que vagi bé. I ens veiem a les 9 en punt, Altra Notícies. Sempre es fas quedar malament. De debò, eh? Però... En fi, continuem a l'Està passant. Ara, de seguida, l'Òscar ens portarà tot. Bona nit! Sergio Ramos! Soc Rosa Maria Montellas, cant de la Via Catalana de 117. Ara és l'hora, segadores, ni oblit ni perdó! Això ja ho diré jo, si vull. Bueno, jo ja m'ho sé de memòria, però ja li dic també. Bé, vosaltres dos sou uns nyordos del regne de la enye, eh? No parlareu de les protestes de Borbó, eh? Del què? Del Borbó. Del Borbó va ser ahir. Em van parlar ahir de les protestes. Ah, vam parlar ahir? Sí. Ja està! Escolta! No sabia bé com va parlar. I un aplaudiment, no? Aplauden! No. És el que havíem de fer. Escolta, ja està, ja està solucionat, ja està fet. No, ja està bé. Escolta, ja s'ha acabat el problema, eh? Com que em van parlar ahir, saps? Doncs ja està.
Escolta, que mira que feliç. Senyora, però... Ja no vivim, ja no vivim sota el regne borbònic. Eh que sí? Ale, molt bé. Que és un nyordo. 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 Perdona, vosaltres, per què es diu? Per què em dieu nyordo? Ho digui ella. Perquè ho ets. No m'exciti el públic. Han vingut a insultar-te. Ja, és molt fort. Venia a la tele insultar. Si vol parlar d'alguna cosa, faci-ho. I si no, deixis continuar el programa. Sí que vull parlar. Sí que vull parlar. Vull parlar. Sí. D'un dia històric. Un dia històric. Tota Catalunya concentrada per dir adéu al Borbó. Allà estàvem. Si es refereix ahir, no era tota Catalunya. Crec que van 150 persones, activistes. 200, 200. Ah, sí? Tu hi eres? No. Tu hi eres? No. Tu hi eres? Jo estava treballant pel programa. No, doncs a callar, a callar, a callar. Però si tenia programa. No estava. Tu hi eres també? Tu hi eres? Mira, l'altre. Tenia programa. També hi eres tu? Doncs a callar, a callar els dos. Jo era aquí. Va, va, va. No, no, jo sí que hi era. Jo hi era. Sí. Jo hi era. I vaig comptar 7 milions de persones, eh? 7 milions! I vam cremar una foto del rei, eh? I perdona, perdona que ho digui, però va ser un acte preciós. Maco. Bueno, perquè el foc, com les falles, és molt bonic. Sí, senyor, molt bonic. Purifica. I escolta, aviam, feia una mica de calor, eh? No us enganyaré, però jo feia una xafogó. Ah, i amb la capa aquesta que porta. Sí, fa calor. Això perquè és nylon. Sí. I fa calor, fa calor. Però escolta, allò va ser maco, eh? Havia de portar una estelada de ganxet. Estic pensant ara. No ho compliquem. Mira, ves que no me'n faci una, de veritat. Sí, senyor. Escolta, jo allò, us ho dic de veritat, allò va ser maquíssim, maquíssim. Mira, mira la foto. Carai, és una senyora foto, eh? Sí, sí, sí. Grossa, grossa, eh? Grossa? Escolta, ara... Escolta, tu saps el que va costar això a la copisteria? Sí. Que està a tot color? Sí. No, el que vam pagar allà, perquè quan la Mari Teresa i jo vam pagar, escolta, el copistero va tancar la persiana i es va anar a comprar una mansió a Malibú, m'entens? Sí. Escolta, i ara resulta que això no és notícia. Oh, mira, no és notícia. Sí, ja ho vam dir. Però escolta, tampoc és tan original. Crema fotos del rei, a veure, s'ha fet tota la vida. Ah, sí? Sí. S'ha fet tota la vida? Sí. Ah, no ho sabia. Ah, mira, doncs mira, saps què et dic? Què? Saps què dic? Que avui justament, per casualitat, em porto una foto. I què? Bueno, doncs la cremem, no? No, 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 senyora, un moment, tot el... No! Home! No, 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 un moment. Com s'ha fet molt, dic, no vindrà d'aquí. No, aquí a Plató no es cremen coses. No, el protocol Covid. Exacte. No es pot fer... No es pot fer poc a foc al plató perquè està ple de moqueta i crema. Estem tots vacunats, ja està, s'ha acabat el Covid, ja està. Com que estem vacunats, no ens cremem. Som ignífugs. Sí. Senyora, la gent de riscos laborals no ens deixa fer foc dintre el plató. Perdona, riscos laborals o riscos de ser un cagat botifle? Perquè jo aquí ensumo caqueta. Un moment. Senyora... Que no, sisplau, Rosa Maria, de veritat. Mira, no es pot fer foc al plató, és perillós. Ah, no, doncs mira, no es pot fer, sí que fa, sí que es pot fer, sí que pot fer. Un moment. Bueno, escolta, què passa si cremo TV3? Aquí no passa res. Home, ja ho pagarà l'asseguro, no? Home, no som tots TV3, però ja està, no passa res. Si crevem a TV3 amb tots els treballadors... Que no ho faci. Que no ho faci. Què dic que no ho faci? No ho faci. Per favor, ara tu també em trairàs. Nyordo, botifler. Resulta que ara no va, per favor. Mira, li ha tocat un senador, nyordo, encara gràcies. Així, ja que... Va, deixi's continuar. Així et fotin a la presó. Nyordo de botifler. Som allà, per favor. Vinga, bona nit, Jair Domínguez. Gràcies. Adéu, senyor. Perdoni, que hem de continuar. Gràcies. Òscar, no volies respondre preguntes dels espectadors? Respondre preguntes dels espectadors? Ara mateix? Esclar que sí. Anem amb la meva secció. Som-hi!
La roda de premsa de Òscar Andreu. Roda de premsa, he dit la meva secció perquè no me'n recordava de la, del nom de la meva secció. Ja ho he notat, ja havies dit exclar que sí. Ah, bueno, clar, perquè no avui recordava... ets un gran dia. Sí, per tu. Sóc un gran dia? Sóc un gran, sí, gran dia. Bé, recordeu que podeu enviar les vostres preguntes en vídeo i també en nota de veu per WhatsApp al 635 77 42 24. Primera consulta, som-hi. Òscar, la setmana que ve és la revetlla de Sant Joan i el meu gos ho passa molt malament amb els petards. I et volia preguntar què puc fer per ajudar-lo. Gràcies. Mm. Sí, sí. Valorat... és tot un tema, la revetlla i els gossos. Sí, hem valorat la possibilitat que el gos estigui fent de ventríloc i que parli ell, que la senyora em mou. Bé, no? Tu imagina't que és ell qui parla, però fent ventriloquia i és la senyora. Bé, i la senyora és un nino. La senyora és un nino i el gos és superintel·ligent. Bé, Sant Joan, com sabeu, és la batalla de l'Ebre dels gossos. És el seu petit Vietnam. Fins i tot, mesos després del Sant Joan, alguns gossos es vetllen a mitjanit com els soldats amb estrès post-traumàtic, sí. Així... Déu meu! Sí. No, sento les potetes! Val? Per ajudar... Tots els gossos són Robert De Niro. Una mica, sí. I Sylvester Stallone, sí. Bobby. Per ajudar els nostres amics peluts, he inventat un mecanisme revolucionari. No revolucionari, revolucionari. Que entri el mecanisme! Oh! Aquí el tenim, bravo! Un mecanisme! Revolucionari, no és qualsevol. Bé, aquest exactament no és el mecanisme, sinó el subjecte. El subjecte d'una prova. Un gos a qui anomenarem Porcel, de porcellana. Porcel, molt bé, com l'escriptor, com Baltasar Porcel. Bueno, també es podria dir llana, també, perquè sí. En català normalment agafem la part vedó de Salvador, porcellana, llana. Molt bé, d'acord. Per tant, com es diu? Gos. està ensinistrat. Gos, seu, jau, no et moguis, no respiris, queda't com un objecte inanimat. L'estic donant unes... Ho obeeix tot, eh? Ho obeeix tot, sí. Ara li col·locarem el mecanisme antipetards de la meva pròpia invenció. La patent està en tràmit, el tenim aquí, si em permeteu aquesta postura tan poc televisiva. Aquí tenim aquest mecanisme. Puta merda! Un moment. Rieu, però... És ja... una merda! No, això és el que va dir el primer senyor que va veure un mag. Això és una merda, una poma. Què significa una poma? Això ho he fet jo... Què té a veure un mag amb una poma? Què dius? Perquè la gent reia d'aquells nois tancats en un garatge. Jo això ho he fet tancat en un garatge, no era meu. He entrat com... He forçat la porta. Altre. He forçat la porta perquè no sigui dit que no ho he fet en un garatge. Bueno, tenim el gos humiliat, sí. Amb uns auriculars. Sí, amb uns auriculars i sonen música per gossos. Concretament això, pareu l'orella. A veure... No se sent res. Perquè estan ultrasons de gos. Si ho heu sentit, teniu un problema o pregunteu a la vostra mare. A casa segur que els gossos han parrejat. Sí. Mai millor dit. Amb això ja està... Ah, bueno, perdó, que no me'n recordava que tenia... una antena. Sí, una antena, sí. De Bluetooth. Sí. El problema és que... com ho fem perquè el gos no es vulgui treure els auriculars? Ja sabeu que els gossos, si li posa alguna cosa... No són malhòmens, els gossos. Sí. A les botigues de discos no hi ha gossos calbs remenant els vinils amb les putetes. Tens The Dark Side of the Moon? No. Solució, els hem de premiar. I els hem de premiar amb la seva, amb el seu menjar preferit. Els hem de donar pinso. Ho fem amb aquest altre dispositiu super sofisticat. Digue-li dispositiu, digue-li embut. Li direm dispositiu. I així és com funciona el producte que he batejat com a Stop Petargos. Aquí el tenim. Stop Petargos acaba de sortir. El nom és definitiu? No, és superprovisional i fa pinta de ser encara més provisional. Petargos. Aconsegueix ara el teu propi Stop Petargos per només 3.499,99. Més despeses d'enviament i de regal en Josep Lluís, que és el meu gos, que és molt tranquil i només vol jugar. Jugar a arrencar-te els braços. Gràcies. Una oferta irrebutjable. Gràcies, Òscar Andreu. Merci. Tornem demà amb el resum del millor de la setmana. Gràcies a tots. Adéu-siau. Wow.